Aquesta podia ser una escena típica a Cardedeu a finals del segle XIX, quan el municipi era, en essència, poble d'estiueig de la burgesia barcelonina. Aquest cap de setmana la vila ha retrocedit en el temps de la mà de les escenes d'estiueig, petites obres de teatre inspirades en els orígens del municipi com a poble de segona residència. Les escenes es representen cada any durant la ruta Raspall, que passa per les cases modernistes més emblemàtiques de Cardedeu. Aquest cop, però, el viatge en el temps també l'ha fet la plaça de la vila, on hi han posat parada diversos comerços, tots ambientats en l'època. Cardedeu tenim borregos, tenim una sèrie de comerços que tenen productes que són i estan molt relacionats en aquell moment i que, per tant, hem volgut fer una mica d'ambientació de l'època. Hemos buscado comidas más o menos típicas y que podamos hacer aquí. ¿Vale? Hay un poti-poti de bacalao, hay una sanfaina con pollo, hay un guisito de estos de la yaya con carne. Luego hemos tratado de hacer postres más o menos típicos, un pudding con borregos. Ens van comentar que havíem d'anar vestits de l'època per anar tots més o menys iguals i llavors pues, intentar decorar les parades i el producte una mica que s'adequés a lo d'aquella època. Enguany ha col·laborat una desena de botigues, però veient la bona resposta que ha tingut la proposta, ja es pensa en ampliar la xifra i que l'any vinent es pugui celebrar una gran diada modernista.